és intentar trobar un equilibri entre la plausibilitat i la bestiesa. Jo t'ho vaig dir ahir, però per mi aquesta novel·la és un gran cant a l'amistat. Ja sé que tu em vas dir que no t'ho havies plantejat així, però què creus que mou una mica en aquests homes que d'alguna manera mossèn Ferràs ha perdut molt en aquests esdeveniments? Que és veritat que ha guanyat, però no ha deixat de perdre moltes coses pel camí, no? en aquesta victòria. Què et va motivar a l'hora de crear aquest personatge que és bastant singular, etc. D'on neix una mica mossèn Ferràs i qui és? No? Sí, mossèn Ferràs és un pallarès de Tor, que ha estat a punt de cantar missa, és a dir, com tants muntanyencs a la seva generació, l'única manera d'accedir a un ensenyament de qualitat era entrar al seminari de la Seu. I a partir d'aquí doncs, comença la seva evolució personal. Va a Barcelona, a partir d'allà comença a contactar amb elements en moment extremistes, i quan la república es fa una realitat, doncs és un dels homes d'acció de la república, aquesta gent que sempre es mouen a l'ombra, a les clavegueres del sistema, que a vegades han de fer coses que moralment no són acceptables, però que les han de fer per defensar un bé superior.